Canada Dry Ginger Ale, the only soft drink that doesn't treat you like a kid. Des que era molt petit m'hagués agradat ser un junt de paraules, és a dir, poder narrar històries. No vaig passar la vida treballant de periodista, que era un germà pobre en el sentit creatiu de l'escriptura com a expressió d'una voluntat pròpia i sense cap tipus de fre, ja que el periodisme, evidentment, sobretot periodisme que havia fet jo gran part de la meva vida, que era treballar per un mitjà important i amb resol, havies de circumscriure un llibre d'estil, no hi havia possibilitats d'innovar massa, i ara doncs utilitzo la literatura senzillament, el que en diuen literatura, jo li dic explicar o narrar o contar fets, doncs per quedar-me satisfet en poder explicar coses que m'encanta fer. Sí, els vitacorismes és una experiència que em va portar a les xarxes socials, concretament al Facebook, i llavors me vaig aixecar un matí de cap d'any, amb una ressaca tremenda, com és normal, perquè havia sortit per la nit, i vaig anar donant tomb, que sempre ho faig, per una Tarragona deserta, perquè a les 9 o les 10 del matí de cap d'any, tret dels bars que regenten els xinos, en aquell moment no hi havia res obert. I llavors vaig anar allí i allí em vaig trobar amb un món totalment surrealista. Quins eren els clients que a les 9 o les 10 del matí estaven en un bar de xinos prenent una birra? Doncs evidentment eren o lumpens, o marginats, o algun que no volia anar a casa per lo que fos, o altres que no tenien ni casa on anar, no? Se me va venir al cap d'explicar allò al Facebook, i vaig començar a explicar-ho, vaig fer un article, i a partir d'allí vaig decidir que durant un any, cada dia, escriuria una petita història, un munt d'històries. Al començament era molt personal, no hi havia pràcticament personatges, i es va anar fent gran. Li vaig dir bitacorismos perquè venia del quadern de bitàcora, que és el llibre de navegació on s'expliquen les singladures de les naus, les petites incidències que hi ha, i vaig anar veient el gran poder que tenia a l'escriure per recuperar fins i tot gent, no? I llavors vaig treure amics meus que es havien mort, que estaven morts, els vaig convertir en personatges, llavors vaig crear tot una tribu de que hi havia des de gent real que està vivint, morts que els vaig ressuscitar per crear-los i ubicar-los a una república que tenia al passadís de casa, hi havia també personatges inventats, vull dir, ficció pura, i fins a 75 personatges que em van obligar, durant un moment determinat que deies, bueno, avui no tinc ganes d'escriure, doncs bé, ells, fins i tot amb un dels articles, amb un dels bitacorismos, ells, un dia que vaig venir de Barcelona, que pràcticament no havia dormit i tal, ells van escriure l'article, perquè jo no estava ni en condicions de fer-ho. Llavors el bitacorismos aquest, vaig publicar un primer llibre, que era Ladridos de Plata, que va ser l'any passat, i ara, aquest any, el 2015, publicaré el segon semestre, que és la segona part, que és Relámpagos de Hojalata, i és un llibre que jo crec que és el millor llibre que he escrit. És un estil que es basa molt en la metàfora, que no descriu, que seria, per exemple, m'he despullat de tot el que seria descripció realista, que seria la llosa que em va quedar des del meu món periodístic, i m'he passat descaradament a suggerir, a crear sensacions. A mi el que m'importa és crear sensacions. Clar, evidentment això amb les metàfores és genial, amb els oxímorons també. I llavors el meu estil va per aquí, per a la vegada utilitzar elements reals, jo n'hi dic real ficció, és a dir, em baso en coses reals, els hi dono una projecció fictícia, imaginativa, i sobretot el que realment persegueixo és que el lector tingui una sensació. Que la sensació, doncs, a la millor en un moment determinat vols provocar tristesa, nostàlgia, vols fer riure, però no tant amb cenyir-te en paraules determinades, sinó que agafant les paraules i agrupant-les, provocar, suscitar
una emoció. Això és el que realment persegueixo i, bueno, i és per el que aposto. Les noves tecnologies són una arma de difusió massiva, no? Això és real. És dir, jo, per exemple, és un cas de que hi ha molta gent que escriu en paper i després ho passa al món digital. Però és al revés, vull dir, jo pràcticament tota la meva última obra l'he fet al món digital i l'he passat després al paper. La importància de les noves tecnologies, doncs genial, no? Perquè tu et poses a l'ordinador, escrius el que vols, ho penges i ja ho tens publicat. És perfecte. Tampoc és que m'hi hagi matat, però el suficient com per poder utilitzar amb un nivell molt bàsic les noves tecnologies i, evidentment, m'han servit, clar, m'han servit per projectar-me, per l'altra banda també tenir feedback, vull dir, tenir resposta de gent que ho llegeix, que et fa comentaris, o que només posa m'agrada, però això ja t'ajuda, no?, a seguir tirant endavant, i llavors per mi són essencials. A més, jo, ni que no sigui ja en funció estètica o per publicar després, doncs sempre faig algun altre comentari o algun pensament d'aquests que em ve, doncs el deixo penjat en aquest espai pràcticament sense fronteres, no? I sobretot el que realment persegueixo és que el lector